Hi ha llocs que són com una postal. Llocs que et conviden a aturar el temps, a respirar profundament i a sentir que tot encaixa. A l'hivern, la Vall de Núria es transforma en un racó únic on la natura, les arrels i la felicitat es troben. Moments de joc, d'aventura, de silenci i de calma. Moments que es transformen en records per sempre. Cada viatge fins a Núria és com escriure una nova postal, plena de petites històries que perduren. I és en aquests instants quan neixen els records eterns. Aquest hivern, descobreix la postal perfecta. Vall de Núria, una vall única.